Rei, què dius, Redila? Benvinguts a estos vídeos de Miquel Serrano de Paula, que podríem dir-li. Tan bo! Avui anem a comentar un altre paellonet d'aixòs que la gent m'envia al meu email, a la pàgina web, que a part de vendre vídeos personalitzats per si teniu un aniversari o algo, pues la gent entra ahí i m'envia vídeos i este me l'han enviat. Aneu a veure una dona que això és una pel·lícula de por. Tant, és una pel·lícula de por. Ho diré, si t'agraden les pel·lícules de por, per què no vas al cine? Això fa més por, ja us ho dic. Esta dona d'ací, mireu, a veureu. Esta dona és molt valenta, ja us ho dic jo. Jo l'he vist del vídeo ja, clar, i esta dona és molt valenta. És molt valenta. A més, ho fa envidiar i ho puja a internet, mira si té castanyes, però bé, allà va, en dos castanyes grans. Agarreu, agarra el poal, per si teniu que vomitar o alguna cosa, agarreu-lo, ahí va. Hi people, and I'm back cooking again, and today I'm going to be doing paella. Ho ha dit, no? Paella, molt bé, perquè una altra cosa és que diu, vaig a agarrar un paelló i a ficar el que me doni la gana. No, ho diu. Paella. Paella, si no convien. Ahí va jo, paella. Ella mateixa ja està sofocada. Antes... A veure, ficar l'altra, que a mi m'agrada això de paella. Paella. I'm going to be doing paella. Bo, bé. Muy bien, lo primer que tens que fer, per lo que veig jo així, és agarrar la sartén més podrida que tingues i ficar-la en la vitroceràmica. Algú ha fet una paella, un paellón de xina xicotet, va fer ara, esta dona, en vitroceràmica. I paellonet, paelleta més rebentada que pugues tindre. Ja comencem malament. Vei, ahí veuràs. You can see I've got a pan, I've got some oil in the pan, it's running round. Això, està dient que la paella més rovella que tingues en casa, ixa és la bona per fer paella, que no n'agarres una nova, perquè així no tindràs socarrat i ho tindràs tot ahí, segurament. Ahí va. The pan's not fully hot, but there is a bit of steam coming from it, so I'm going to put some Clar. onions in. Ahí. Los onions, diu. Muy bien, tira onio, ahí. Ha tirat dos onions sencers. And I've got some, Ahí va. obviously you can see I've got some crushed up garlic, and I've got some, Això és l'all. so I'm going to put them in as well, get off the plate. No sé què li ha tirat ahí. Bé, l'allet i me pareix que això és... Això que serà, romeret o algo picat? Bé. This is a handful of parsley, more than a handful, but so I'll just keep mixing all. O sigui, que aneu agarrant espècies que tingueu en casa, el que vulguis, i li ho aneu fotent dins. Ara sí, així és el que a mi m'agrada del vídeo. Així sí que jo no ho havia vist encara, això, que agarra l'arròs bullit ja i li tira damunt la ceba de les espècies que has trobat per casa, també li ho tires ahí damunt, i de l'all, ¿vale? Bo, ahí está. Muy bien. Perfecte. Ahí, remenecha. En la madereta. En la cullereta de madera va pegant menecha. Hola. O sea, una vegada ja està bullit l'arròs, fica dins d'una paella i... Estarà fent el socarrat ara o com? Cullo. The rice has been boiled and washed. Menegeu-ho bé, molt bé, clar, perquè se mesclen els saborets, Però això dona no limpia mai la paella. Este més merda ahí que el rabo d'un oso, no? Mira ahí, Limpia. Tira la paella, ja, tira la paelleta. Compra una altra. Ahí va. Ixa és, sí. No, sí, muy bien. Això és arròs blanc. Ara li tirarà un ou i ja està, no? Esta dona un dia estava fent arròs blanc en tomaca i un ou que li faria mal l'estómac o algo, i ja que estic faig una paella. Bo. Mare de Déu. Dolor d'estómago demà, Ui. And it said, A veure què va treure ara. Ahí està. and frozen, Ui. what the yellow thing's called. Sweet corn. That's Hi ha un home darrere. That's what it's called. Colló, lo que li ha tirat ahí, tu.
Fesol y el maíz, ese, ¿no? Ingredients. Ay, se me olvida el Valencia de tants anys en Alemania. And this is. Uy, This is ¿ahora qué va? Fruta. Fish. Fish. mixed, which I've been told to get. The paella. Just give that a good. Però això que dius, que ho farem fa 30 anys o algo, bé, perquè no hi ha internet, però ara agarres internet i fiques paella, com fer paella. That was a bit too much, that, but yeah. En Espanya o algo, o València, i t'eixirà algú que la facha. Pues no. Ui, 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 ui. That's it, then it'll be alright. Ui. És que fa ruido de... And Lee is going to do the taste test. Ara va donar-li el plateret a provar algú que no sé si serà el seu fill, algú que li haurà pagat per provar-ho, o què, però aquesta dona està ahí en el rincó de la cuina, en el plateret, Ara ve un gos i se'l menja, no? A veure. Bueno. Careful. We're not looking forward to doing the taste test. Oh, get it down your neck. Este no ho té clar, Va pegar mossant, però no ho té clar, I'm just saying, I've never heard of fish in paella. Ixa, home, sap més. Que no m'hagi vist del... Home, sí que se pot ficar a vegades. Però ell diu que no ha vist mai peix ahí en la paella i la dona està ja... Com diu? Com que no, res d'ell. Ai, he tirat darrere. Not nice. And Oh. fish food. Ella ara està fent cara... Ara provarà i dirà, Julio, quin manjar. I el xic... Ja, mira que és de bon menjar, perquè es veu que és menjaoret, però... That fish is not nice. And Oh, that fish is not nice. is it now? I can get it out. No li ha agradat. Per lo menos no li ha agradat a ell, veus? No sense, but... Però està dient que no li ha agradat, però potser si hagués ficat un tros de pollastre, potser sí que hagués dit, pues sí que és bo. Bé, no res. Ixa és la família d'avui, la família mala sombra, tat. He's nice, but it's just too strong. Too strong. Too strong a fish, that. Massa fort, diu que està, el peix. Lo que està és això que pareix que siga... Awesome. So you can't really take everything from family, but Bé, ahí està la dona loca del paellonet d'avui, tat. Recordeu pegar subscrita al vídeo de baix, i això, que si voleu un vídeo pa vatros, miquelserrano.com. Bé, hasta el pròxim vídeo. Si teniu algun vídeo d'estos, me l'envieu també allí i pegarem comentar. A veure, un dia farem el rànquing dels més asquerosos. Però este té castanyes, la dona esta té un pay de castanyes, sí, muy bien. Bo! Hasta el pròxim vídeo. Vei.